Noies, no és com una mica fumada que estiguem fent un podcast en directe? Ficant malament la sintonia. Molt bon dia, bona tarda, bona nit! Quan sigui on sigui que estigueu escoltant aquesta locució, Benvingudes a Sonades, presentat per Carla Soler, i Marina Francisco. amb la col·laboració de Júlia Jiménez, 3C i Vespres UB. Bueno, comencem malament i tot, Cada dia crec que donem com més col·laboracions. Sí, bueno, filla, un dia col·laborarem amb algú que ens pagui per col·laborar. No teniu ni idea, i perdoneu l'expressió perquè la Marina ja l'ha utilitzat, de com és, o sigui, de fumada que nosaltres estiguem aquí dalt de l'escenari fent un programa en viu i en directe davant de vosaltres, la veritat. Cap tipus de sentit. No, és que avui al matí estàvem posant crema als nens petits. Literalment, sí, i donant-los a menjar. Sí. Avui he dit, o sigui, he de dir que m'he aprofitat d'algun menjar que no s'ha menjat algun infant. Bueno, és que clar, si no se'l mengen, aquí l'economia importa. A veure, però és que som guais importants, no? I a vegades pues, ens donen passes de premsa i coses així, no? Bueno, a veure, nosaltres sabem fer TikToks i últimament no gaire, Calla, tia, tu somrie i saluda. Així tota la vida, somrie i saluda. I bueno, així que si esteu interessades també fent bodes, bautizos, comuniones i altres eventos, doncs si, jo què sé, us falta un discurs i la dama d'honor no voleu que sigui, aquí estem nosaltres, Sonades, per fer-vos un podcast en directe. Sí. Sí, Però no? bueno, anem al lío perquè si Vale. no ens posem a dir el que sabem fer, el que no sabem fer i no Que és poc. avancem. Avui venim a parlar dels artistes emergents, sigui el que sigui aquestes paraules, que també ho parlarem més endavant. Llavors, ens fa especial també il·lusió i mencionar com persones conegudes, músics que hem treballat també, que han vingut al nostre programa, que els podeu recuperar a YouTube, Spotify, una mica de promo per aquí. I iVox. I això, una menció especial també. Bueno, també et diré que és fort estar aquí literalment, on fa un any que ens vam graduar. Ja, i bueno, ha servit una mica de... Bueno, però estem aquí, no? Comporta't que d'això ja hem parlat. T'has de comportar en els events públics. Jo crec que al final ens tocarà buscar com algun sugar daddy, alguna cosa d'aquestes que es porta ara, perquè si no, amb likes nosaltres no podem viure, Marina. A veure, sugar daddy no, però jo me'n puc emportar tècnics de so que m'anirien molt bé pel programa. Crec que de moment t'hauràs d'anar tirant... Veus amb aquest mòbil d'aquí? Doncs t'hauràs d'anar posant tu mateixa la música i anirem fent programa darrere programa i ja està. Bueno, si no, anem a començar ja, perquè aquí ningú ens ha vingut a veure a nosaltres, no passa res, no dissimuleu, noies. És important ser sinceres a la vida. He vingut a veure a les persones que entrevistarem ara, gràcies al nostre profe orgullós que ens saluda. Sí. Però realment veniu a veure a qui entrevistarem ara. No, el primer dia amb el títol del programa i després ja convidem a l'escenari a les convidades. Vale. Doncs som-hi. A veure, espera, vale. jove. Que aquí una es fa la tècnica de so soleta, Home, per favor. Sí? Sí, jo crec que... sí, ho tinc. Vale. 3, 2... 1... Emergents en emergència. I ara ens marcarem el nostre moment de presentacions originals, no? Sí, ara agafo bé el guió per no liar-la. Vale. Seràs capaç? No. La meitat d'un nom i el terç d'un grup. Fa cançons a través de la poesia, amb tocs de quotidianitat, amb lletres tan dolces com Sant Llorenç i tan reivindicatives com Goma Espuma. Segons Viquipèdia, fan d'indie pop català. Segons Sonades, fan màgia. Veïna manresana, ella porta la llum a la veu. Ella és Maria Ribot. 10 estiu, 9 mesos esperant conèixer l'aire que ens fa grans. Hola. Sento Què tal? Què tal, com esteu? Perdó, t'hem enganyat molt. Sí. Per què? Bueno, per estar aquí, ho sento. Ah, no, gràcies per convidar-me. Bona tarda a tothom. Si després no et semblem divertides, digue'ns-ho, però quan acabem. Home, i tant. Vale. Després us I enviaré crec la que no cal. revisió de... Uau, t'imagines que ens fiquen puntuació a nivell d'entrevista? En plan, 5.1, le faltava... També me'l podeu posar a mi, per això. No, segur que serà perfecte. Vinga, toca. Vale, a veure. Noia, és que jo no em puc fer de tècnica a mi mateixa. El pròxim dia, la pròxima vegada, ens buscarem un tècnic extern que ens Jo tiri crec que la les Júlia ja pistes. podia aprendre. Sí. El rode al final és fàcil. Bueno, doncs a vegades ve en comboi i a vegades sense.
però sempre té la capacitat d'omplir escenaris només amb la seva presència. Segons Viquipèdia, fa música punk-rock. Segons Sonades, quins temes més puto guapos, tia. Des de Torelló, per fer a tothom aixecar-se de la seva cadira quan sonen les seves cançons, amb totes vosaltres, d'en Peralbó. El que m'agrada més, això és el que m'agrada més. Això és el que m'agrada més. Hola, benvingut a l'altre que hem liat també. Disculpes. Què tal? Hola, com esteu? He de dir que ens ha quedat molt Catalunya centralenc tot, eh? Molt bé, molt bé. Aquí una reivindicació contra el pixapinisme. Ja heu estat mai a Torelló? Ostres, si ara em pilles, no ho sé. A Ceba, Tona... No fa falta que hi aneu, doncs, Ara hauríem de fer com els concerts. Qui d'aquí no és de Barcelona? Que aixequi la mà. A veure, qui d'aquí no és de Barcelona? Que aixequi la mà. Uau. Això no és de Barcelona. El gust de la Catalunya central? Ah, sí? Oh, visca! I algú és d'Osona? Hola! En sèrio? De on sou? De Borgonyà? Hòstia, com me mare! Com me mare? Molt bé. Que guapo. És molt guai, Borgonyà. És una colònia escocesa que hi ha al costat de Torelló. És molt xulo. Sí, Una colònia escocesa. una colònia escocesa. I que les cases estan construïdes a l'estil escocès. Són cases petitonetes, amb arquitectura típica d'allà. En sèrio, que si no hi heu anat mai, aneu-hi perquè val molt la pena. Borgonyà. Doncs mira, tocarà. Mira, ja tenim retir espiritual de Sonades. Sí o què? Vale, em sembla estupendo. Va, comença tu a fer preguntes. Vinga, va, comencem. Com va ser? O sigui, com va començar les vostres carreres professionals? I una mica, si voleu explicar qui sou o què feu, i ja està. Vale. I faré com tu, Maria. Tu tens més recent. És més fàcil, no? Si podem ui, mirar la gent. perdoneu. Sí, perquè estava molt endavant. Començo jo? Doncs portem 5 anys amb el grup ja. I som una colla d'amics de Torelló que portem 5 anys tocant amb aquest projecte, però portem des dels 11 anys tenint un grup de música. Abans ens dèiem els Felipats. Sí, ens dèiem els Felipats i ara ens diem d'en Peralbo i el Comboi. Havia entès els tulipans. Els tulipans hagués set millor probablement que els Que la Felipats. sordera ja afecta. A una edat ja comença... Hagués set millor probablement. No, els Flipats i això, i fem pop-rock, enguany hem guanyat el millor disco de l'any de rock, de la categoria rock, i està anant molt bé i estem molt contents. Que guai. I el Sona Nou també, no? El Sonou també, el van guanyar fa 4 anys ja, sí. I està anant molt bé, ara venim de tocar de l'Ítaca Festival, de l'Estartit, de Banyoles, la Fònica, vull dir, estem en embranzida i ho hem d'aprofitar-ho. I l'any que ve hi haurà nou disco, així que genial. Sí. Com es dirà? No ho sé. No ho sé. Però es diu no ho sé. No. Amb els infants funciona aquesta broma, però crec que amb els adults ja no. Vale. Jo l'estava pensant per dins. Vale. És que és la monitora de dins, no... Vale. Clar, jo també la tinc. Doncs, i tu com vas començar en la música? Jo sóc una mica més veterana. Amb Joset i Maria Ribot vam començar, ja deu fer 12 anys, i vam començar una mica de casualitat. Vull dir, compartíem grups d'amics, el Jet tenia un disc, estava fent el seu primer disc sol, vaig cantar-hi un tema i molt orgànicament, doncs, com molt a través de l'amistat, no? També que ara és el grup d'amics, que crec que és el que fa que les bandes durin anys i funcionin, no? Sí, perquè 10 anys, no? Aquest vincle heavy. Uau. Home, si no fóssiu amics, no... No. Clar, és que a vegades no sabem qui és qui, saps? Ja és com algo molt... Per sort ara som 3, vam començar sent 2, ara som 3, equilibra una mica la cosa. Sí, Són com és guai. nosaltres. Sí, bueno, són com amigues. Creus que ho aguantarem 10 anys? Jo crec que no, eh? No. Com porteu ara? Ui, perdó. Fareu altres coses. Quan portem? O sigui, seriosament ni un any, realment. Sí. Però existirà el projecte 3. Ah, molt bé. És que al principi érem compromistes, rotllo, va, a veure si pensem un episodi. Va, vinga, va, ara. Tira. Bueno, vale, i ara volem generar una mica de debat sobre el concepte d'artistes emergents. A veure, o sigui, hi ha gent que defineix com el concepte aquest de gent que comença a dedicar-se a aquest tipus d'art, en el nostre cas la música, però després, doncs jo què sé, també se'ls diu artistes emergents a gent de 35 anys, però en canvi se'ls diu també artistes emergents a gent nova, però que ja ho han patat des d'un inici.
Per exemple, les estimades Jules i Maig, que són perfectes, són divines i són meravelloses. Però ja ho han patat des d'un inici, llavors, què considereu vosaltres artista emergent? Ja, abans ho parlàvem, no? És difícil. Suposo que artista emergent és com aquesta novetat que despunta, però que sí, que d'alguna manera està començant, tot i que crec, no ho sé. Què considereu que és un artista emergent? Nosaltres ara vam treure el nostre 5è disc i mai havíem rebut tantes propostes d'entrevistes, podcasts que buscaven un artista emergent i ens estaven considerant un artista emergent. No? Llavors em pregunto què és, no? Potser és molt personal, no? Quan tu descobreixes alguna cosa per tu és emergent. I vosaltres us considereu emergents? No. Sí, clar, o sigui, 5è disc. Sí, clar. Però no hem patat mai tant, no? Llavors potser sempre estem... Emergent. No sou emergents Emergent. vosaltres, no sou gens emergents. Què vol de dir fet, emergent? l'altre dia, mira, vaig llegir l'Enderroc, que està aquí, de fet. No sé si ho publicita o... No, Vale. és perquè ens Codemoni. agrada ficar coses de És a música trets, que ens o? van donar. és a Trezzo? Ah, molt bé, està molt bé. Doncs estava mirant l'Enderroc i vaig veure la quantitat de música nova que surt cada setmana. O sigui, és una barbaritat la quantitat de cançons que hi ha. I, hòstia, i gent que no coneixes, gent de tot Catalunya, cantant en català, a més, que això també és molt positiu per la llengua i per tot plegat. I vaig, no sé, va ser impressionant i vaig pensar, hòstia, que els que fem cançons i que ens donen concerts i que ens donen espais com aquests per xerrar i que ens heu convidat i ens heu rebut tan bé, doncs que n'hem d'estar molt contents. Perquè hi ha molta gent que fa cançons i molta penya que ho intenta i costa molt. Costa molt perquè bàsicament fas alguna cosa teu i ha d'agradar a la gent i costa. No sé, no sé si he respost gaire bé, però que estic molt content de fer cançons i de que agradin perquè n'hi ha moltes i no sé. No sé quina és la conclusió d'això, no sé quin és, però ens hem entès, no sé. Sí, està molt bonic el que has dit. Jo crec que hem d'acabar fent que, jo què sé, l'Esgaeo, inclús Enderroc, faci una definició correcta de què és ser artista emergent. Així, quan ens convoquin a cosa, rotllo, vale, això sí que són artistes emergents, això ja no. Rotllo... Clar, però és que nosaltres tindríem difícil, perquè clar, ens definim com un podcast de música emergent. Per què? Bueno, juzgamos a nosotros, no hablamos de nosotros mismos y ya está, ¿no? Vale. Vale, va, tira'm alguna pregunta. Tornant ja a la primera pregunta, ens podríeu explicar o dir alguns referents que us ajudessin als inicis de la vostra carrera? Jo crec que pot ser tant com més propers, no sé, la mama o el papa o qui sigui, o algú com més, algun ídol o alguna així que us ajudés també a arrencar. Ja, no ho sé. Sí que com m'agrada, em costa ara pensar en artistes que fossin referents per mi al principi. Els Pets sempre ho han sigut. 100%. Sempre, i ho seguiran sent. Crec que sí, en aquells moments s'escoltava molt de Cooks. Uau, jo igual. Però m'agrada que ara me n'he com oblidat una mica i en aquell moment no hi havia gaires noies que fossin referents per mi i ara, en canvi, sí, no? I això és xulo. I haver-me oblidat una mica d'aquell moment també m'agrada. En realitat, com em costa sempre la pregunta de quina música és referent, o sigui, o què m'inspira. M'inspiren moltes coses, m'inspira la vida, m'inspira música que no s'assembla gens a la que faig. I sí. I ara quines artistes emergents tens que... Bueno, emergents no, però en plan artistes que t'inspirin? Soc molt fan del Dan, sincerament. M'agrada molt l'energia, sí. Ens encanta l'intercanvi de floretes, això està molt bé. Sí, la Mar, l'Anna, Andreu, m'inspiren molt, sí. Com quan trobo molta genuïtat, m'és igual bastant el que faci, no? Com, sí. Crec que estem en un moment molt bonic de la música. Sí. Jo crec que dono gràcies com al podcast i a la Marina sobretot com perquè m'hagi com introduït aquest món de la música d'aquí. Sí, i està aquí posada ara mateix. Perquè també és el que es deia, no sé en quina entrevista ho van dir, abans hi havia el gènere de música en català. Ara ja no hi ha música en català, perquè hi ha música en català de tots els gèneres. Crec que és una cosa preciosa que estigui passant això ara mateix. Jo crec que haig de donar les gràcies a Marc Fernández, que és el meu col·lega de Torelló, perquè teníem 11 anys i vam dir de muntar un grup de música i dels 5 que van formar el grup de música només tocaven instruments 3. Clar, llavors, de sobte van sortir 2 cantants, els que no tocaven cap instrument. Jo entre ells. Però clar, 2 cantants, com us podeu imaginar, una mica raro.
I llavors vam aprendre a tocar la guitarra amb en Marc, que Marc ens ensenyava, anàvem al local amb 11-12 anys, i en Marc ens ensenyava a fer el sol, a fer el la, a fer el re, i llavors quan ja en sabia una mica més, el fa, aquella celleta. I així vam aprendre, i llavors, clar, llavors teníem 3 guitarres, un teclat i una bateria, i vam dir, falta un baix aquí. Qui collons tocarà el baix? Doncs el que en sap menys de tocar la guitarra. Perquè ningú vol tocar el baix. El baix és avorrit. No? Bueno, perquè tu toques el contrabaix. Ah, sí? Clar. No us ho havíem dit. I aquí hi ha un contrabaix. Podíem fer alguna cosa. Farem T'atreveries alguna a què? després. Ui. No. És mentida, no toco el contrabaix. Gens. Ja, però fas pinta de tocar el contrabaix. Trobes? Sí. Ho provaré. Després Com ho... es Clar. fa la pinta de tocar el contrabaix? No sé, ella. Si és més gros que jo. Ja, és molt gran el contrabaix. És exageradament gran. Crec que nosaltres fem pinta de tocar la flauta dolça, O sigui... La toqueu? Com a Ens màxim. costa molt Flauta tocar i la flauta. violí. Jo tocava el clarinet, però rotllo un any, saps? Veus, fas també de tocar el clarinet. Sí, sí. Això és com la vareta de Harry Potter, l'instrument et ve a buscar, no? Una mica. Uau, ets Slytherin i no toques el contrabaix. I qui toca l'orgue, com els hauríem d'identificar? D'aquests no en vull parlar. D'aquests millor no parlar-ne avui. Totalment a favor. Vale. I ara, una altra pregunta, seguint com el tema aquest de música emergent. Quin va ser el punt de la vostra carrera professional en el que vau dir hòstia, quina sort estar aquí? En plan, quina sort haver arribat aquí i estar fent això? Aquí intenses, Tu la setmana passada? Sí, exacte. Ho anava a dir. Sí, sí. Ara. O sigui, el fet de tocar i de veure que la gent canta les teves cançons és meravellós i a mi ens està passant ara i és molt guai. Hòstia, te'n vas a Santa Coloma de Queralt, te'n vas a Banyoles, te'n vas a on sigui i hi ha gent cantant les teves cançons i això és molt maco. I estic molt agraït perquè també m'agrada molt conèixer els pobles, m'agrada molt conèixer la gent d'allà i hòstia, i poder-me dedicar a això és molt ben parit. Jo crec que és ara, és el millor moment de la meva vida també, a més. Així que tot va bé, clar que sí. Que guai. No sé, nosaltres hem portat uns anys com una mica com barallats amb la idea aquesta d'on s'ha d'arribar, no? Suposo que perquè no arribàvem al lloc aquest que no sabem ben bé quin és, però que s'espera que arribin les bandes o els grups, no? I de cop vam celebrar 10 anys i volíem fer un concert gran a Barcelona, però hi havia com alguna cosa que no... I vam dir, hosti, fem-ho com als principis. Nosaltres vam començar fent gires de terrats, amb la gent assentada a terra, i tenia molt de sentit. I vam fer una gira així per pobles, que també el territori és com algo molt identitari. Sí, per Josep i Maria Ribot, no? Com ens l'estimem molt i ens agrada molt conèixer-lo, trepitjar-lo, conèixer la gent. Llavors, de veritat, com aquests concerts en què notes que la gent, hòstia, que entra a casa d'un altre per venir-te a veure, a mi em dóna sentit. Que m'agradaria fer concerts més grans i que fos més fàcil fer funcionar la meva música, també. Però, sí. Millor poble on hagis anat a cantar? Millor poble! Ai, Lluita! no diré poble, però per nosaltres és molt important Mallorca. Sí. Per què? Perquè quan hi vam anar, crec que portàvem com un any tocant, vam anar allà a fer una gira superxunga de bars, vull dir, com inventada per nosaltres, i va ser com el moment en què vam començar a tocar junts de veritat, com hi va haver com aquesta química xula. I vam fer amics que encara ens duren i som molt amics, anem uns quants cops l'any a Mallorca. Ara sap greu i tot anar-hi perquè no s'hi ha d'anar ja, deixem-los. Però sí, els vincles allà. Vale, i ara tiro una pregunta random aquí al mig. Si la vostra música fos un plat de menjar, quin plat seria i per què? Sí, amb justificació. Un gaspatxo perquè carda molta calor. Ai, sí, gràcies. Sí, Gaspatxo es gràcies. posa bé ara. Gazpacho millor que salmorejo? Des de quan fem Sí, un podcast sí. gastronòmic? Sí, 100%, clar que sí. Sí, jo estava imaginant un gaspatxo també, serà que tenim ganes de veure'ns en un. Un pa amb tomàquet, embotit, formatge... Ara a Torelló han obert una pantomaqueria. Ah, sí? Què és Sí. la pantomaqueria? També us convido a venir a Torelló, a part de Borgonyà, Ho sabeu això, no, de Borgonyà? Doncs allà al carrer Nou, una pantomaqueria. Està molt bé. Us convido a venir a Torelló a la pantomaqueria.
I què s'hi fa? Doncs pues això. Pa amb tomàquet. Pa amb Pa amb tomàquet per tomàquet 5 euros. i embotits i... Està molt bé, està molt bé. Veniu a Torelló. Hòstia, a Manresa no en tenim cap, però també podeu venir. Bueno, teniu la sèquia, que jo crec que ja puntua, no? La teniu la sèquia ja És és com increïble. Ah, vale, top. jo pensava a la sèquia, dic, sí. Sí, tenim l'Ateneu. Que està molt bé així com per fer vida de barri, cultura i així. Tenim la penya molt organitzada a Manresa, això és molt guai. Mira, Piera i a Porreig crec que no ens passa. És que el poble ja està mal fet, el de Porreig, per tant. Sí, vosaltres contra Navàs, nosaltres contra Hostalets, de Pierola i ja està, vinga. Aquí lluites municipals. Això on és? Puig-reig? El Berguedà. Ah, molt bé. Molt bé. No Però hi has, sou no d'allà? hi has estat mai? No n'hi he estat, no n'hi he estat. Però sou d'allà? Jo sí. Ah, vale, vale. Jo no. Ah, molt bé. Molt bé. No ho sé. Vale, molt bé. Mira, doncs ara l'heu de contractar per les festes de Sant Martí Clar. de Porreig, vinga. Clar. Apunteu. Allà darrere. Aquí des del Consorci de l'Ajuntament de Porreig. A la regidora de Anem Cultura, apuntant. allà, de Puig-reig? Ah, no. Ah, bueno. Jo vaig sovint a Porreig, també podeu contractar a mi, eh? Ah, mira. Exacte. Els dos, m'hauria molt els dos. O sigui que a M'agradaria través d'avui molt. sortís un Seria bolo dels dos. guapíssim. Nou grup. Seria molt xulo. De fet, una amiga m'ha dit, ei, vinga amb el nou grup a veure't, i no. Com som dos. Com, avui? Sí, clar, Ah, va vale, llegir vale. d'en Pere Alba Josep i i Maria Maria Ribot. Ah, vale, i vale. un nou grup. Bueno, potser farem alguna cosa. Nervis, eh? Està Amb el guapíssim. contrabaix i tal. Si ho feu, ens dediqueu com el primer disc, rotllo, per les noies, que tal, ens van ajuntar en un podcast, sap greu. 100%. Sí. I una altra pregunta així com molt random. Teniu algun hobby o faceta de la vostra personalitat que poca gent conegui? Rotllo, algo que sigui super random. Rotllo, soc ebanista. Hòstia, no sóc gens àgil amb aquestes preguntes. Jo sóc molt lent. De fet, és que abans ho dèiem, que em fa cosa estar aquí, a lo bé. Expliquem això. Sí, perquè aquesta pregunta, perquè no he estudiat. No he estudiat. I estar aquí imposa molt. Hòstia, entres aquí, oh! A més, avui hi havia graduacions i dic, hòstia, que està molt bé, eh? Però jo no he estudiat i em torno petit. He entrat així. Dir-vos que hem estudiat i no tenim feina, o sigui, no s'amoïneu, que les coses van superbé. Exacte, no, vull dir, avui en dia, escolta'm, i un hobby, no, m'agrada molt córrer, vaig molt a córrer, vaig molt a córrer, i em banyo molt al riu, ja sigui hivern o estiu. Ets el que es compra com molta equipació quan comença un nou hobby, rotllo ara tens com tot de roba de córrer? No, m'agrada molt aquesta pregunta perquè molta gent està obsessionada. No, jo vaig a córrer perquè em va bé mentalment i perquè sóc un nervi i haig de cremar això per algun lloc. I em va molt bé i llavors tot funciona millor. I banyar-se al riu és algo increïble. I ja et dic, faci fred o faci calor, és igual, el riu està allà. Sóc una tia molt normal, no tinc cap hobby divertit, tampoc tinc cap carrera. No ho sé, us diria que ara m'he viciat fa com mig any que estic fent classes de força i estic com molt viciada a estar catxos. No ho estic aconseguint encara. Però Bueno, a poc a poc. deu ser el més semblant a un hobby. Bueno, millor Ho no ens faig ara fotis una mateix. hòstia de moment, No, per no, si no. de cas. És per tocar aquesta cosa tan Per grossa. portar el contrabaix. Vale, va, i ara una mica més seriosament. Si miréssiu el vostre jo que va començar en el món de la música i de l'artisteo, què li diríeu? Estudia, nano. Deixa de fer música, artista. És que Estudia sí, a lo bé. És que sí, li diria això. Borricot. Aló. Això li diria. Li cardaria una cotellada a l'esquena. Nosaltres no direm res al respecte. O bé, ens podeu donar feina també, si voleu. Li diria això, és que no paro de dir-m'ho a mi mateixa, en plan, joder, Però tia, t'estàs a punt de veieu? treure un algo? Sí, estic a punt. Espero. Pues està bé. Sí. Has treure't el què? Estic estudiant, però no un títol universitari. Ah, Però això també està molt bé. Sí, No fa falta que sigui un títol universitari. al final ho aconseguirem. Diversitat i ja està. Exacte. i ja, si voleu, abans de passar a la secció de l'actuació i fer una mica de presentació, on us poden trobar? Sí, en plan promo, quins concerts teniu, xarxes, bla bla. Mira, doncs toquem a la Festa Major de Torelló. Unexpected. I podeu venir a passar un dia, anar a la Pantomaqueria, llavors anar a Borgonyà, a conèixer l'arquitectura escocesa, i llavors al concert de Torelló. Esteu convidats.
Doncs va, jo també toquem a la nostra ciutat el 17 de juliol, que és el dia que tu toques aquí, oi? No podrem venir. I que és a Manresa, i toquem en un cicle que es diu Sons del Camí, que és molt xulo, i toquem a un espai, que són els Jardins de la Cova, que és un espai que sempre està tancat, llavors, vistes precioses a Montserrat, sí, correrà l'airet al vespre. Bé, per les que us penseu que Manresa no és maca, veniu, hi ha algun raconet. No se'm permet entrar en el pique de quina és la banda més bonica de Montserrat, perquè se m'ha prohibit. Perquè ja se sap quina és, no? Està clar. No se'm permet entrar en el pique. La que surt al Google. La que hi ha vinyes, noies, és que és tan important i les de denominació d'origen penedès no estan tan bones. O sigui, estan més bones. Perdó, és que ja porto moltes hores de casal d'estiu. I ara anem a les preguntes de quina cançó tocareu, heu assajat i ¿cuándo? La col·labo pa cuándo? Tocarem? Quina tocarem? Com ha anat això, Maria? Com va anar això? Doncs les sonades ens van dir, ei, toqueu alguna cosa, amb el Dan ens vam fer uns whatsapps i serà el primer assaig i primera actuació. Llavors heu de ser benevolents amb el que passi ara mateix. Passarà tot aquí. De fet, jo també, la cançó es diu Julivert i és una cançó que amb el grup no toquem mai perquè no em sé la meva pròpia lletra. De què va Julivert? I avui la portem impresa. Però bueno, em ve molt de gust. Som-hi, no? Provem-ho. Però de què va la cançó? La cançó és de la cuina. És un homenatge a la meva àvia, bàsicament. La gent es pensa que parla de marihuana. Ah, sí? Sí, tothom diu, parla de marihuana, i dic, cadascú que parli, que es pensi per lo que vulgui. Parla de la cuina real, de la meva àvia, era una dona de pagès, i com tantes dones d'aquella època cuinaven molt bé. I sempre li carregava julivert a tot. Llavors és com una mica un homenatge. Sí, sí. Molt bé, doncs ens apartem, no? Ens apartem, sortim del mig i després fem la cluenda juntes, va. Molt bé. Cert que un amor s'ha acabat, amaniré el plat amb un sol ingredient. Tu, militant de la sal, avui bromes a part. Hòstia, malament, fet jo? M'he equivocat jo. No passa res. Tu, militant de la sal, avui bromes a part, que el desig no... Un moment. Ho estic fent tot malament. Per què? El tema cors. Militant de la sal, avui bromes a part, desig no és obert. Ara sí. Cert que un amor se n'ha anat, però un antic ha tornat dins del meu paladar. Tu, ignorant del bon gust, a mi em semblava injust, però ara em mimo tot sol. Ai, julivert, amor meu, d'on treus tanta puresa, per favor? Ai, julivert, digue'm més. Poses cada plat en un altar, tant si és per berenar com per sopar. Em portes vora el sol, vora la llum, en tu m'ho menjo tot. Que us heu d'imaginar la banda, Som-hi! Cert que un amor ha minvat i ara miro el passat i res, de res. Tu que no, mai ho vas comprendre, tu que no, mai ho vas entendre, tu que no. I 1 gram, 2 grams,
3 grams. It's alright. Què? Potser es confonen això, la marihuana, que ho dic. Ai, julivert, amor meu, d'on treus tanta puresa, per favor? Ai, julivert, digue'm més. Poses cada plat en un altar, tant si és per berenar com per sopar. Em portes vora el sol, vora la llum, en tu m'ho menjo tot. All right. Bé, Bé, no? Hem patit al principi dels No, acordes, ho heu però fet després molt ja bé. està molt bé. Si no que us ho dediqueu. Jo crec que amb això ja podem acabar. Bueno, con esto y un bizcocho y el guión... vale. Bueno, va. Molt bé. Tot de Tibanaït, Ja ho tenim. Això ja... Ho hem fet bé. Bueno, ja ho comentarem després. Bueno, ells ho han fet espectacular. Sí. Nosaltres potser som el 4 aquí en No, tot plegat, però molt bueno. guai, No, home, molt no. guai. Jo crec que els podria... Un fort aplaudiment per les sonars també, que ho han fet de puta mare. Clar que sí, home. Ara ja només aguantar l'edat que ja porten Georget i Maria Ribot tenint l'experiència, jo crec que... I ara ja, bueno, nosaltres sempre acabem el programa amb una dita popular final que la Marina es treu no sé d'on. Entre Optimot, Viquipèdia i sabidoria popular, noia. Vale, doncs vaig, A casa de músic, Anem a A fer fer les les albades. albades. Aquest segrest, hostatge del desig, i arguint que els anys són cars com l'or. Molt bé. Pren el teu temps. Per mil paraules fetes un manyot. Tinc un inventari silenciós de desamor.